Connecta. La comunitat d'UAB Idiomes. Hola a tothom, us donem la benvinguda a una nova edició de Connecta, la comunitat d'UAB Idiomes. Pels que no ens coneixeu, el Servei de Llengües cada mes us presenta tot un conjunt d'activitats gratuïtes que us oferim per practicar llengües, tant al campus, a la xarxa com a fora del campus. Bé, comencem donant informació pels estudiants de mobilitat, els estudiants internacionals que s'incorporen a la UAB aquest curs. El dia 12 és la primera jornada dels International Welcome Days, on donem la benvinguda a tots els estudiants que arriben, i al Servei de Llengües hi participem tenint una paradeta on us podem informar dels cursos de català i d'espanyol que teniu al vostre abast. També participarem a les jornades a través de la xerrada institucional i també fem un taller pels alumnes que vulguin tenir un primer contacte amb el català. Es diu Català des de zero. Si en voleu informació, ens trobareu a partir de les 12 a la Fira d'Entitats dels International Welcome Days. A més, com us comentava, els estudiants internacionals podeu participar en cursos de català i d'espanyol. Els cursos de català comencen just la setmana que ve, també a partir del dia 12. Per tant, si esteu interessats, adreceu-vos al Servei de Llengües i podeu fer la vostra inscripció. Un dels programes que continuem aquest any, que tindrà novetats sobretot a partir de l'octubre, però que us recordeu que hi podeu participar, és el programa Tàndem. Quin és aquest programa? Doncs el que us permet trobar una parella lingüística amb qui practicar llengües. Esteu fent anglès, alemany, xinès, japonès o català i castellà i voleu trobar algú amb qui practicar, amb qui conèixer aspectes de la cultura de la llengua que esteu estudiant. Doncs aquest és el vostre programa. A part de tenir un espai a la xarxa on podeu contactar amb persones que estan interessades com vosaltres en practicar llengües, cada setmana es fan activitats. I a més, aquest mes d'octubre, com us comentava, us presentarem també novetats que tindrem dintre del web. Tot això ho trobareu en el Connecta del mes que ve. Pels que sigueu estudiants del Servei de Llengües, una activitat que també anirem realitzant durant el curs i que aquest mes de setembre ja tenim la primera edició, es tracta de les trobades d'intercanvi lingüístic amb estudiants d'estadi abroad. Si feu anglès o alemany al Servei de Llengües, rebreu informació al vostre correu electrònic sobre aquesta activitat. També us recordem que des del servei us oferim tota una sèrie de tallers i d'activitats que també són gratuïtes i que us permeten aconseguir crèdits STS. Són activitats des de llengua i cultura per Erasmus, persones que voleu marxar d'Erasmus i voleu entrar en contacte amb l'alemany, amb l'italià, amb l'anglès o amb el francès, un programa de voluntariat lingüístic que podeu participar-hi tant si voleu fer la formació amb crèdits com si no, que serveix per fer difusió de la llengua i la cultura catalana entre els estudiants i el personal de mobilitat, i també dos tallers més que comencen tots ells al mes d'octubre. El taller d'iniciatives sobre l'ús de les llengües a la universitat i el taller de disseny d'activitats lingüístiques i culturals. Al web del Servei de Llengües podeu trobar informació sobre les dates d'inscripcions i sobre una mica de què van totes aquestes formacions. Per últim, no voldria acabar sense explicar-vos que aquest mes de setembre se celebra, com cada any, el Dia Europeu de les Llengües, i nosaltres que aquest any ho volem celebrar fent una jornada de portes obertes al Servei de Llengües. En què consistirà? Doncs el dia 20 de setembre, a l'Aulari Central, podreu, si voleu, participar en sessions formatives i informatives sobre anglès, sobre alemany, sobre italià i sobre francès. Si esteu dubtant de si teniu ganes d'estudiar una llengua però no sabeu si fer-ho o no, si voleu conèixer quina és la nostra metodologia, com fem les classes al Servei de Llengües, tot el que us podem oferir, us esperem aquest dia. Trobareu tota la informació d'hores concretes i de l'aula on es farà al web del Servei de Llengües i també a les nostres xarxes socials. Tenim ganes que ens conegueu i tenim ganes de conèixer també quines són les vostres inquietuds i quins serveis tenim i que us podem oferir per poder acompanyar-vos durant els vostres estudis o durant les vostres tasques acadèmiques i professionals. I bé, com sabeu, a part del nostre web, al servei participem activament a les xarxes socials, tenim comptes a Twitter, a Facebook i també a Instagram, i allà podeu trobar informació sobre totes les activitats que anem fent i podeu comentar-nos, preguntar-nos tot el que necessiteu.
Ho deixem aquí i ja ho sabeu, ens trobem a la xarxa i us espero al mes d'octubre amb més novetats. Adéu! Just know that choice is yours to make. Don't throw it